I, Antònia, ja sabeu que aquí sempre intentant donar una mà a la gent que intenta cercar els seus cals, les seves mascotes. Ahir que mireu, un cadell es va perdre ja fa quasi un mes i la família ha estat desesperada, ja no saben per on cercar més. El nostre company, en Xavi, ara ha xerrat amb la seva propietària. Xavi, què ha passat? I d'aquí on ens trobam ara és el punt exacte on fa prop més d'un mes la Verònica va perdre el seu canet en Rocky. De fet, venim a parlar amb ella per veure si sabem alguna cosa més. Verònica, benvinguda als 5 dies, com estàs? Bien, molt bé, gràcies. Ben, Verònica, com va aquesta investigació? Heu trobat ja? Sabeu alguna cosa d'en Rocky? No, realment no sabem res encara, és a dir, nosaltres vam recórrer tota la zona, van xerrar amb tots els veïnats i no sabem res. És a dir, hi ha hagut una associació que s'ha posat en contacte amb nosaltres, que són rescatistes d'animals perduts, i encara així res. Hem fet difusió, però res. Clar, el problema és que en Rocky era un cadell de 6 mesos. Tenia xip posat? No tenia xip posat. Tenia les vacunes anteriors posades i a la següent li tocava posar xip, però, bueno, no. I de cara a la participació ciutadana, que algú el pugui haver trobat, algú el pugui haver vist, o de cara que pròximament el puguin trobar, se deixa agafar, és sociable en aquest sentit? Sí, és un canet que tot d'una que el crida, es posen les cames cap a dalt i se deixa tocar, és a dir, és molt sociable. Jo crec que està en qualcú i simplement és que qui el tingui que li faci un pot de pena i mos ho torni. I és que, de fet, si vos hi fixeu, aquí en aquest post de fusta tenim la seva fotografia. Quina raça és, Verònica? És un chihuahua, de raça. Només 6 mesets, eh? Sí, ben petitó. I doncs, Mònica, esperant que el trobin aviat i que aquest mal pas pel que estàs passant es passi ràpid. Això espero jo també. Moltes gràcies. Gràcies a tu per atendre els 5 dies. I de companys, ja ho heu vist, aquesta és la crida que fan a Verònica de cara a que puguin trobar el seu canet, en Rocky, de només 6 mesos, perquè pugui tornar a casa aquí amb els seus, amb la seva família i amb els seus, el que serien els seus infants. Gràcies, Xavi.